cómodament des de casa significa que te descarregues l'aplicació de cistellacastelló.com o cliques en el buscador de Google i nosaltres avui anem a parlar de la fruteria La Cistella, que la tenim així. Mireu quina foto ja de presentació més xula. Bueno, pues sabeu que cómodamente desde casa podeu comprar y podeu entrar y vos soporten a tot Castelló, tot Benicàssim y tot Borriol y també, com no, a totes les urbanitzacions d'estos tres municipis. Però és que fixa't la fruteria La Cistella, que està al carrer Navarra de Àsser. Ojo, ojo, producte que té. Quina bona pinta, qui no menja producte de qualitat és perquè no vol. Sense sí, de casa... Sí, tranquil·lament en casa, Maribel, tu que estàs a Benicàssim. Mira, m'encanta la idea. Claro, la idea. ¿A que sí? Mira, a mi, i a més promocionar lo nostre. És que no donem importància a algo que tenim que és de primera qualitat. És que jo soc molt de comprar productes de proximitat, eh? O sea, jo ho tinc claríssim. Perquè, a més, en la meva família sempre ha sigut mon pare agricultor i hem disfrutat d'aquests productes propis, no? Vale. Maribel, jo penso que el sabor del suc de taranja de la sanguina... Mira, ahí, Maris y Fea. La sanguina, cuando era menuts, anàvem a sorts i pelàvem lo de dalt i me la menjàvem aixina apretant, no sé si vosaltres, en la pròpia finca, en sorts. Sí. I te fes tota la cara de, bueno, roja de la sanguina aquella. No me digas la pera conferència, la bona pinta que té i les carxofes, que anem a parlar de cafè. Mari, la trufa. Però com no hem d'estar tot el dia menjant? Si és que si no estem menjant, estem pensant en menjar, en la pinta que té tot, de veres, lo que és. Bueno, però tot això són productes sanos, o sea, lo que és la verdura, la fruita, podem menjar un camió cada una, no es passa res, claro, això. Saps què passa, Maribel, que tu te'n vas ara a la fruteria, eh? La Cistella, que està al carrer Navarra, pots anar o pots comprar des de casa, però ho compres a granel, o sigui, en la teua Cistella, i no hi ha... una bossa de plàstic, ni un paper de fil transparent, ni una caixa. Tenen mel, mireu. Tenen oli. En drogueria, bueno, no n'hi tenen, però fruits secs, les anous. Què pintes que tenen aquestes anous, per favor? Estupendes, què te pareix, Loles, si anem a veure què es conten Ariadna i César, que són els cenes de La Cistella? Doncs mira, anem a veure què vos conten de fruiteria La Cistella. Buenos días, yo soy Ariadna. Y yo César. Somos los gerentes de Frutería La Cistella. Bueno, ofrecemos productos de la zona, intentamos que sean de la zona. En este caso, por ejemplo, pues mira, podemos venir aquí a la cebolla. Por ejemplo, es una cebolla complicada de conseguir. Y es una cebolla, se llama cebolla vinagre. Tanto para guisos como para hacer el vinagre es deliciosa. Vale, nos podríamos ir a la manzana envy. La manzana envy es una manzana que está muy de moda ahora, de hecho la anuncian mucho por la tele, porque es un tipo Fuji, pero entre Fuji y la Fit Lady. O sea, es una manzana crujiente y con mucho sabor. Y luego pues nos podríamos ir al tomate azul, que es un tomate que al principio, hace un añito, no se conocía mucho. Es un tomate que es una mezcla de raf y berenjena, se llama tomate azul. Y de hecho, los médicos lo recomiendan mucho, tiene muchas proteínas, mucha energía, y bueno, pues ahora está muy de moda. Pues nada, que estamos aquí para lo que haga falta, y que bueno, a disposición del cliente, intentando siempre que sean productos de la zona. Muchas gracias.